Què Benvinguts una vegada més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor. Avui s'entra se la qüestió, estem en la setmana, la setmana de la dona, el 8M. Celebrem una eh, cita especial i, evidentment, anem a tractar aquesta qüestió com no podia ser d'altra manera. Anem a abordar-ho, com sempre, en els nostres eh, contractulis, representants tots en la Corporació Gandiana. Iniciem la presentació, en aquest cas, en Manuel Millet, representant de la Vox a l'Ajuntament de Gandia. Hola, què tal? Gràcies per estar amb nosaltres. Molt bé, gràcies. Contenta-me esta setmana en Silvia Riera, representant, en aquest cas, del Partit Popular, l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos. A tu per invitar-nos. Bons dies. I content també, s'estrena, així en el programa, com comentàvem abans, Maribel Codina, en aquest cas, regidora d'igualtat de l'Ajuntament de Gandia. Maribel, gràcies per estar amb nosaltres sí, i acompanyar-nos. I també tancant, i ens agrada això molt, que siga majoria i ens agradaria també que fora majoria les dones en programes que foren més enllà del, del tema. En, en este cas, en Alicia Izquierdo, com a representant, com a primera tenent d'alcalde i també representant de, de Més Gandia, al Juntament de Gandia. Gràcies. Moltes gràcies. Jo vinc a parlar de molts temes. Exactament. Sí, Alicia, sí. moltes vegades. En qualsevol cas, eh, ens anem a publicitat un segonet i tornem de seguida. No, no se'n Estem de tornada. El 8 tema, la Setmana de la Dona, anem a abordar aquest assumpte i, evidentment, ho fem, com sempre, en les nostres contertulies representants a l'Ajuntament de Gandia. Eh, iniciem aquesta qüestió, eh, en polítiques de la dona. Què s'ha fet per part de, a nivell municipal, en Gandia, polítiques totes dirigides a, a la dona? En aquest cas, en representant de, de Vox, Manuel, comenta-nos. Eh, evidentment, nosaltres acabem d'entrar de en l'Ajuntament i desconocem eh, en profunditat què polítiques s'ha llevat a l'Ajuntament en aquest sentit, però sí m'agradaria dir <coughs> Que el 8M tiene su inicio hace 50 años, en un suceso ocurrido en Nueva York, eh, y habría que preguntarse si ese suceso, eh, digamos que tiene, tiene trascendencia actual, o dicho de otra forma, si las circunstancias en las cuales se produjo, digamos que eh, se dan actualmente, porque. Eh, se ha presentado una moción al Ayuntamiento sobre este tema, sobre el 8M y la moción se sustentaba en una situación de empoderar a la mujer por cuanto que considera que la mujer se, está en una situación de sometimiento o debilidad. Nosotros entendemos que esta situación ha sido superada después de 150 años. En la España 2024, la idea de que la mujer está sometida al hombre eh, no, no pasa de ser una mera fantasía. Yo creo que eso lo sabemos todos. Eh, tenemos una constitución que establece en su artículo 14 que eh, si los españoles son iguales, sin distinción de nacimiento, raza, sexo, religión, etcétera, etcétera. Evidentemente, no pueden darse situaciones de desigualdad. Eh, es más, si alguna persona se siente discriminada, tiene todo el marco legal, todo el marco jurídico para interponer las acciones que considere pertinentes. Eh, cualquier empresa que discriminase en este sentido a una mujer respecto de un hombre, eh, vamos, eh, no duraría el mercado ni un mes, se le echaría encima todo el sistema legal. Entonces, hay que entender que esta celebración del 8M, desde nuestro punto de vista es una celebración que ya no se basa en una situación real, es una celebración anacrónica o desfasada, es decir, se basa en situaciones, como digo, de hace 150 años y estamos reclamando unos derechos de los que ya gozamos actualmente. Eh, pero si profundizamos un poco en la cuestión, eh, tenemos con que, bueno, yo soy abogado, eh, siempre he sido abogado, pero la cuestión es que hay 2.900 jueces, hay 2.400 juezas, es decir, hay mayoría de jueces. Es que en registros de la propiedad, que es la oposición más exigente dentro del mundo del derecho, el 80% de las opositoras son mujeres. La decana de, de, la, de las registradoras es, es, es una mujer. Eh, en el ámbito universitario hay un mejor desempeño por parte de las mujeres que de los alumnos eh, varones. Y el 60% de los titulados universitarios finalmente acaban siendo mujeres. Si vamos al mundo de los funcionarios, el 57% son, son mujeres y el resto son, son hombres. Hemos tenido dos alcaldesas en el Ayuntamiento de Gandía y en el sector de educación tenemos el 70% ocupado por mujeres, en sanidad el 76% y en justicia también un 70%. Con lo cual eh, tenemos una situación en la que los hombres ocupan mayoritariamente otros, otros trabajos que eh, son seguramente físicamente más exigentes, eh, son más duros, como por ejemplo el tema de construcción, en el cual las mujeres son minoría, tema pesquero, solo el 16% de, de mujeres, o en el sector transporte, solo hay un 2% de mujeres. Pero llegamos a un punto en que eh, si tomamos la tasa de accidentes laborales que no han habido en 2023, nada menos que de 721 accidentes mortales laborales, 658 corresponden a hombres y 63 a mujeres, con lo cual es evidente que bueno, eh, podríamos llegar a una conclusión de que eh, bueno, pues, eh, estamos en un mundo en el que bueno, eh, la sociedad de alguna forma pues, está eh, privilegiando a las mujeres frente a los varones, podríamos llegar a esa conclusión, o que vivimos en una sociedad que desprecia las virtudes masculinas y mitifica a las femeninas. Solo doy un dato, tenemos actualmente un mundo en el que eh, se celebra el Día de la Mujer y no se celebra el Día del Hombre. hem conegut eh, la posició de, de Vox, eh, senyor Tierra. Eh, bueno, és evident que l'únic anacrònic que n'hi ha és Vox i les declaracions que, que acaba de fer, eh, que estan totalment fora del que seria el pensament d'una societat igualitària al segle XXI, i a més amb el titular de Cunyao, no, que, és, que era, i jo me l'esperava perquè ja el va fer l'altre dia, que és perquè no n'hi ha un dia de celebració de l'home i si n'hi ha un dia de celebració de la, de la dona. Escolta, el 8 de març, si vostè vol que sigui el dia de salvació dels homes, nosaltres també encantades. I no acaba d'entendre tampoc que el, el... les dades que dona, quin objectiu perseguixen, perquè al final, justament el que acaba de... dir jo que, que, que exemplaritzar vostè amb aquestes dades és uh, una cosa que ja se sap molt i que ja se va reivindicant, que és que les dones són molt constants en l'estudi i que efectivament quan hem tingut l'oportunitat que la societat heteropatriarcal ens hagi deixat accedir als estudis superiors, hem demostrat la capacitat que tenim i aleshores l'única cosa que diu és que efectivament han sigut segles d'opressió de societat heteropatriarcal que no ens havia permès poder accedir a poder desenvolupar les capacitats que teníem, que quan ho hem aconseguit mireu el resultat. Tampoc acaba d'entendre les dades de la construcció o del transport que l'única cosa que tornen a, a ficar com a exemple és que efectivament n'hi ha sectors laborals que sempre han estat ocupats majoritàriament per homes, habitualment els que implicava estar fora de casa, perquè també històricament justament l'heteropatriarcat ha portat que les dones es quedaren treballant a casa i no eixiren fora de casa a treballar. I perquè fins i tot físicament moltes vegades hi ha condicions també, i és que això és inevitable, que se pot estar més fort o menys fort, jo crec que és evident que això ja també se trenca, perquè hi ha dones que físicament estaran molt més fortes que altres homes, i tampoc no té cap sentit reivindicar això. I l'únic que porta l'exemple justament és que efectivament que el masclisme ha oprimit tant a les dones com als homes mateixa. Ell mateix està dient de la masculinitat i la feminitat com un principi que no acabem d'entendre. I justament el que es tracta és això, assignar rols oprimint a qui no s'ajusta a ells. Al igual que els homes que, per exemple, demostren Eh, jo que sé, sensibilitat, tendresa, eh, se'ls sol aixecar de característiques femenines o fins i tot se'ls diu que no són prou homes, no? conceptes així que estan totalment fora de la percepció, a lo mateix que les dones que no poden encaixar en eixos cànons que la feminitat ha marcat històricament o tenen un paper en la societat, pues, doncs, com per exemple l'espai públic, que si són tres regidores que són també en este cas responsables polítiques, o les dones que no han volgut ser mares, o les dones que no han volgut portar avant, se'ls assigna també un rol en el que se'ls lleva la feminitat. Si no te maquilles, si portes ta contes a dir. Jo crec que al final, jo reivindic el 8 de març com, com una efemèride perquè almenys se porta el debat durant uns dies, una cosa que hauria de ser debat tot l'any. Al final jo crec que és la igualtat entre els homes i les dones. Que jo crec que és el que deia la filòsofa Angela Davis. Al final el feminisme és la idea radical que les dones són persones. Eixa és la definició. I a més és que en la societat ja són més dones que homes. Per tant, és normal que al final pugui haver més homes en, eh, més dones en aquells llocs de treball, o etc. Que me diga que en el món de la sanitat o de l'educació hi ha hagut més dones que homes, això ha sigut també tota la vida i justament ahir han reivindicat molt la figura també dels homes dins del que ha sigut l'educació i les cures que ja en tenim molts més dels que teníem abans. Eh, tot això amb el que vull dir és que benvingut siga la celebració del 8 de març, s'aprofita per posar damunt de la taula justament els principis per construir una societat més igualitària en drets i en deures, que jo crec que és del que estem parlant. Senyora Rieta, eh, parlem del 8 de març. Pues, a ver, yo pienso que el 8 de marzo no debería de perder su apellido, más que Día de la Mujer debería de seguir siendo el Día de la Mujer Trabajadora, que creo que salió un poco por ahí. Pienso que todas las mujeres se ven reivindicadas en ese día, porque tanto las que han trabajado dentro de casa como las de fuera han tenido su papel. Es verdad que teniendo una mirada positiva creo que se ha evolucionado muchísimo. Eh, creo que tenemos mucho que agradecer a todas esas mujeres que en realidad son las que han tenido ese camino más duro y nos han hecho llegar donde estamos. Porque sí, nosotras tenemos nuestro mérito, pero en realidad el mérito lo tienen las, todas esas mujeres que han luchado contra una educación distinta, contra un, unas, unos. Eh, vamos, han tenido menos oportunidades a, a la hora de trabajar y creo que debemos de, de tener una mirada positiva. Creo que hemos alcanzado mucho, creo que tenemos que seguir en una lucha constante. Es un tema educacional porque si lo analizamos, nosotras hemos tenido un rol porque se nos ha educado así. Gracias a Dios eh, la, la, la sociedad ha evolucionado, las mujeres han ganado mucho en derechos, esto no quiere decir que no se tenga que abandonar en la lucha. Creo que lo más importante es eh, la educación, creo que nosotros a nivel... Desde el ayuntamiento debemos de trabajar mucho las generaciones que vienen para que no pierdan esos derechos, para que nunca piensen que son menos que un hombre. Tampoco me gusta ese, ese feminismo extremo que, que lanza el hombre al otro lado, porque creo que eh, si queremos ser iguales eh, en, en derechos y obligaciones, tenemos que ser iguales. Es verdad que físicamente hay sí, no, es feminismo. no, no, o sea, por, por supuesto. No, pero es di feminismo, pero eso no es feminismo. No, no, bueno, pero es que ese feminismo se ha llevado al extremo. Es que eso no es feminismo. Bueno, por totalmente de acuerdo contigo. Buen brisme, no ¿vale? es pues feminismo. bueno, pues ha habido ese, ese esa esas mujeres que se han puesto la chapa de feministas que a mí no me gusta porque creo que están dejando al hombre de lado, por lo tanto se si han nos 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 gusta que nos han deixado de lado al revés lo mismo, o sea, no me gusta ese feminismo extremo que como dice Alicia no es feminismo, pero Ellas sí lo llaman feminismo, que ha llevado políticas que, que incluso han perjudicado a la mujer, queriendo defenderlas. Y bueno, sigo apostando por, por defender nuestros derechos, por apostar a que hemos ganado mucho, a que gracias a Dios eh, las mujeres hoy en día eh, están ya en las primeras en, en mucho. Y creo que en unos años, eh, si seguimos fomentando desde la base de la educación, vamos a seguir siendo las primeras en mucho. Gràcies, senyora Riera. Eh, senyora Codina, parlem de la 8 de mai, de celebració tan, tan important. Eh, bueno, a principi vull comentar-li perquè sempre, José Manuel sempre diu, eh, fa cent anys, eh, en el 2014, en, en la Índia van morir 1.400 persones i el 90% eren dones i xiquetes. O sigui, sea, hi ha molt que, que luchar encara en la igualtat, en la igualtat en el trabajo y en la igualdade de, de como personas. Y así en Gandía estem cansats de treballar en l'ajuntament per una ciutat que protegisca els valors de la convivència i el progrés. Y Gandía és una una ciutat feminista, però no només de defensa, sinó també d'acció i de, de convicció. Sí. Señor Miet, eh, ya em, aprofundí en este tipo de cuestiones relacionadas en la dona, per desgracia, eh, es necesaria una, una política dirigida a intentar mitigar dicha violencia que se denomina de género. ¿Quién es la posición de Vox en este sentido? Eh, la, la posición de Vox es condenar cualquier tipo de violencia, violencia de género y cualquier tipo de violencia. Evidentemente, es, no podemos aceptar ningún tipo de violencia. Eh, otra cosa es criticar la ley que existe actualmente de violencia de género, con la cual evidentemente no estamos de acuerdo. Eh, pero evidentemente vamos a ver eh, cualquier acto violento eh, tiene una eh, penalización desde un punto de vista legal eh, en el código legal penal de toda la vida es decir ni siquiera hacía falta hacer una ley de violencia de género es decir los maltratos estaban penalizados eh, la, las violaciones por supuesto el maltrato psicológico también de, eh, o sea existía ya una legislación al respecto se, se ha hecho sin embargo una ley de violencia de género que yo entiendo que era innecesaria pero bueno se ha hecho y entiendo que las consecuencias de esa ley de violencia de género no son eh, las, que, las que cabría esperar, porque, entre otras cosas, no, no se ha conseguido ninguna, ningún éxito respecto de la evitación de las víctimas que todos los años, desgraciadamente, tenemos ¿no? de violencia de género. Pero, dicho esto, me gustaría decir que, a propósito también del 8M que estábamos comentando, pues eh, es, es una celebración que nos impide, en definitiva, entiendo que avanzar, porque estamos reclamando unos derechos que, insisto, ya tenemos, el marco legal que tenemos actualmente, Establece, eh, ya he citado el artículo 14, una total igualdad de todas, de todos, de todos los españoles dentro del marco legal. Y por lo tanto estamos evitando eh, hablar de otros temas que yo creo que a la gente sí le preocupan y sí le interesan, como es, por ejemplo, el tema de la precariedad laboral, que afecta tanto a hombres como a mujeres, o es el tema del paro. Tenemos la tasa de paro eh, duplicada respecto a Europa. Eh, no digo nada del paro juvenil, que ya es un paro absolutamente desbocado. Tenemos un, es, un escándalo con el tema de los sueldos, que son muy bajos en comparación con los retos que tiene la juventud eh, y que no puede hacer frente a los mismos. Tenemos una extensión cada vez más pronunciada de la pobreza en España. El, la última estadística sitúa la pobreza en uno de cada tres españoles. Tenemos el problema de la vivienda, al cual no se puede acceder. Eh, hemos mencionado otras veces que aquí en Gandía, habida cuenta de que la gente no puede acceder a la vivienda, ni siquiera se construye vivienda. O sea, estamos olvidando temas absolutamente esenciales y nos estamos centrando en celebraciones que, ya digo, son arcaicas. Hay que mencionar también el tema del infierno fiscal. Estamos pagando en impuestos eh, barbaridades y, sin embargo, eso no se traduce luego en los servicios que recibimos, porque tenemos una sanidad a la cual se le ha privado de los fondos necesarios para poder funcionar, con lo cual funciona de, de, de manera. Era deficiente y tenemos una educación pública que tampoco está dando el servicio que cabría esperar. ¿no? Eh, por, eh, además, aquí en Gandía, en concreto, estamos pagando un 60% más de impuestos de lo que se paga en Madrid. Eh, además, tenemos una, un gobierno municipal que no realiza las reivindicaciones que tendría que hacer respecto de Madrid. Tenemos una situación en que bueno, eh, hay una situación de españoles de primera, españoles de segunda, a consecuencia de esa ley de amnistía que se pretende aprobar dentro de nada. Existen tramas de corrupción que, evidentemente, están acaparando todos los titulares. Las agresiones sexuales se han incrementado y se han disparado nada menos que un 135% desde que gobierna el señor Sánchez. Y se ha puesto en libertad a violadores gracias a la ley ESI, esi O sea, que tenemos un montón de temas que entiendo que esta celebración del 8M tapa. És necessari també abordar, senyora Izquierdo, això que estem comentant, el tema de la seguretat... No és, que no és que sigui vergonyós escoltar el que està dient, és que és perillós dir el que està dient, a veure si, si parlem les coses clares. Clar que existeix la violència masclista, igual que existeix la violència xenòfoba, i clar que existeix la violència generalitzada per la pura violència, que Enrique i jo puguem discutir per una cosa que no estiguem d'acord i ell me pugui agredir o no, podria ser una cosa, però és que les dones, n'hi ha dones que les maten per ser dones, a veure si mos enterem ja. Igual que n'hi ha persones que maten estrangers perquè són estrangers. A veure si mos enterem ja. L'altre dia, no sé si recordeu un cas que va haver de violència a Valladolid i en tal, i recordeu que era perquè el xic era d'una altra ciutat. Clar que existeixen violències en nom i en cognoms, i la violència masclista existeix perquè hi ha homes que segueixen pensant que les dones són propietat d'ells i que poden fer en elles el que els dona la gana. És que negar això, torna a dir, no és que sigui una vergonya, és que és perillosíssim. I després, que vostè diga, com a senyor, el que tenim que pensar o sentir les dones, doncs deixem-nos per almenys que ho diguem les dones. Perquè és que el gran drama que hem tingut i que tenim les dones des que naixem, i Sílvia ho diu molt bé, clar que hem avançat, Hostà, però no hem avançat. Jo parlo amb m'abuela que té 100 anys i la dona en compte les coses que bé. passaven o que havien de fer o el que havien de callar o el que havien de dir Buf. i escolta, doncs això no és el nostre. I treballem per a que no sigui així per a les nostres filles, perquè és que així no hem arribat per casualitat. Així no hem arribat per casualitat, ni per fer una miraculosa. Les dones i el moviment feminista durant anys, durant anys, han lluitat per reivindicar els drets de les dones, igual que el món del sindicalisme pels drets laborals, m'entens? I per què ara treballem 8 hores i no ne treballem al dia i no ne treballem 25? pues perquè va haver també moviment sindical. Vostè parlava de lo de Nova York, de per què se celebrava el dia 8 de març. M'agrada que quan vaig als llocs m'escolta i així no aprenc coses, perquè l'ho vaig contar jo l'altre dia, que eren justament 120 dones que havien mort cremades en una fàbrica reivindicant els drets laborals. Cremades crec que no, eh? Perdona, posa-ho en el Google i eh, eh? vaig estar mirant tot en Google i... Ah, Aleshores m'escolta. Van, van morir. Van morir, morir, però no cremades. Bueno, bueno, poses i ja està, un incendi, una fàbrica a Nova York. Encara que sigui la pina de la de, de fums, la qüestió és que va morir. Igual no va morir. No, o del Com no va morir cremades, no importa. Ofegades del fum. Va vale. morir, que és important. No, res, ja van. Vale, doncs pues, ara, no van ni morir. Bueno, doncs pues, dona exactament igual. Ja li ho dic jo a vostè. Així el problema és que des de que naixem se'ns diu el que hem de fer. I ja està, bé. Si sí, si, sí, si, ja s'han cansat. Ja està bé, ja està bé. Deixeu-nos a les dones tranquil·letes que fem el que considerem que tinguem que fer. Sempre, des de que naixem, se'ns assigna els rols. Des del primer dia que decideixen posar-te pendientes o no posar-te, ja si eres dona o si no eres. Si dones el pit als teus fills perquè estàs molt enganxada, si no el dones perquè eres una mala mare, si te maquilles perquè vas buscant el eh, jaleo, si no perquè eres una amargada, si vas escotada que vols que te miren, si vas hasta al coll que eres una beata, si treballes molt perquè deixes els teus fills abandonats en casa, si no treballes no eres prou ambiciosa tota la vida estudiant. Deixeu-m'ho tranquil·les, deixeu-nos que fem el que ens dona la gana fer que ja està bé, això és el que reivindiquem des del feminisme, deixeu-nos tranquil·les, per què els homes al final la societat els permet escoltar? un va a treballar tots els dies i contrau el xiquet el diumenge a passejar, i quin bon pare, i la mare no és la seva obligació, tu saps el que, lo que vull dir-te? És, clar. claro. és que al final, saps què passa? Tenim que estar sempre, fem el que fem, hem de ser criticades socialment, i, i aquest és el perill que estem tenint, per tant, no, hem de seguir-ho reivindicant, i hem de fer-ho també des d'una vessant lògicament dura i des d'una vessant lúdica. Però això jo me nega quan dius del feminisme radical, que jo sé que no ho dius en, en, en la mala intenció, però jo sí que vull marcar-te perquè al final sembla ser que ens hem de queixar però fluixet, no, no, no. Costa, tota la vida, això és el mateix. Escolta, queixa, però no facis molt de ruïdo. Fes una manifestació, però no talles el carrer, que molestes. Eh, no digues que tapen, no ho digues enfadada, que si no pas que estigues amargada. Dis-ho amb alegria. O sigui, és que és tot una cosa, tu dona compte que és demencial el control que la societat vol exercir sobre nosaltres. Pràcticament has d'estar demanant perdó sempre i justificant sempre el que vols fer i el que has de fer. Això és això el que venim a parlar. Escolteu, treballem per una societat igualitària en drets i en deures. No té res més. No volem els homes davant, no volem els homes darrere. Volem els homes al nostre costat i una societat mai arribarà a ser feminista sense homes feministes. Els homes han de reclamar la igualtat també, tant per a les dones com per als homes. I els homes que senten i que fan aquestes declaracions i se senten atacats per les dones és perquè tenen un complex d'inferioritat que és insuportable per a d'ells. Perquè si realment consideren que la igualtat és la mateixa no se sentirien atacats perquè les dones puguen tindre els mateixos drets que tenen ells. És aixina de senzill. Señora Riera, eh, después de esta defensa a ultranza de, de esta cuestión, ¿se a eh, tocar Isabel Santel, el de la violencia de género, y que desgraciadamente tenga que tener una, una ley específica para, para esta cuestión? Eh, por supuesto estamos a favor de una ley contra la violencia de género, por supuesto eh, desgraciadamente siguen habiendo muertes. Creo que entonces estamos fallando en algo. O sea, Hemos tenido el mayor gobierno feminista, que se supone que ha luchado por nosotras, que ha tirado adelante una ley que es la que más nos ha perjudicado. A mí, cuando Alicia dice lo, de, lo del feminismo, a mí, a mí también me molesta que una mujer me diga lo que tengo que hacer y que lo que tengo que sentir. Creo que todas las mujeres sabemos perfectamente. No, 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 tú no. no. no Pero tú sabes que hay eh, políticas que al final nos dicen lo que tenemos que hacer. Creo que eh, es un tema de más educacional. A mí me creo que estamos fallando en algo porque si hay una ley de violencia de género, cada vez hay más muertes, algo está pasando. En algo estamos fallando. Salvo denuncia en lo que antes nos denunciaba. Eh, hmm. Bueno, pero hay más muertes. No te hablo de las denuncias, te hablo de muertes. Porque yo puedo denunciar o no, eh, es verdad que ahora se denuncia más, pero es que hay más muertes. O sea, es que desgraciadamente, mm, semanalmente, eh, mensualmente nos encontramos una muerte. Entonces, algo está fallando en la ley. Desde luego, la ley del sí o sí no ha ayudado, por supuesto que no. Yo creo que nos ha puesto a las mujeres más desprotegidas que nunca. Y, y a mí cuando Alicia habla de, de, de ese feminismo, que yo soy mujer, soy feminista, pero no me he sentido nunca menos que nadie, creo que vuelvo a decir que es un tema de educación, creo que nosotras tenemos que ser conscientes de lo que somos capaces de hacer, de, de enseñar a nuestras hijas y a nuestros hijos lo que son, que al fin y al cabo exista un día que somos todos iguales, o sea, que ellos de verdad se lo crean. Y si no vamos a la base de la educación, a que niños y niñas sientas que son iguales y cada uno, incluso nosotras, nosotras, nos respetemos a nosotras mismas, porque muchas veces las que más caña meten a las mujeres son las mujeres. Creo que nosotras tenemos que ser conscientes de una madre puede elegir eh, criar a su hijo. Dejar de trabajar, otra madre puede elegir pagar o dejarlo con alguien. O sea, al final es un tema de libertad, de respeto y de que cada mujer eh, haga lo que quiera y que nosotros, con, con nuestras generaciones que vienen detrás, seamos las primeras que eduquemos en el respeto y que hagamos que nuestras hijas, en un momento dado, si quieren decir no, que sea que no, y no piensen que un hombre puede poner el pie sobre ella. Es un tema educacional. Gracias, señora Riera. Eh, señora codina para de Isabel de, de Sobretat. Eh, es que volia contestar-li es que se, se me queda per lo de lo de lo de Manolo. Que sí, gràcies, al, al al govern d'Espanya totes les mesures de de la reforma laboral en el 2021, ara tenim més llocs de treballs de dones, en més qualitat i, i més estables. I no això, queda molt per treballar encara i per aconseguir una una igualtat real. I a part de de lo que també ha comentat, ara ni ha més denúncies, antes no la gent no, no denunciava, ho dient, víctima domèstica o no o inclús ixia. I cada volta tenim més notícies i cada volta estem reivindicant més. I, i de la mà d'Alicia que volem estar al costat de l'home, ni davant ni darrere, al costat. Senyor Millet, eh, han tocat la part de seguretat, anem a tocar una altra, ja ho apuntava la senyora Riera, la, la vessant, diguem-ne, educativa. I aquests valors que estan impulsant-se d'alguna manera en les escoles, com ho veu? De la posició de Vox, quina és? Jo eh, crec que hay que lamentar que l'educació, la hoy en dia, sincerament, jo crec que no, no funciona. És a dir, eh, l'educació pública no educa Eh, no existe respeto para los profesores, eh, no se suspende a nadie, eh, existe prácticamente un aprobado general y la educación pública se ha convertido en una especie de guardería para niños grandes. Desgraciadamente no existe ningún tipo de rigor en la educación y eso luego se traslada a la sociedad. Es posible que el tema de la violencia eh, contra las mujeres, que por cierto yo en ningún momento he negado que exista, lo cual eh, por parte de Alicia es una mala interpretación de mis palabras, en ningún momento he negado que exista la violencia contra las mujeres, en ningún momento, y he rechazado. Cualquier violencia, sea contra las mujeres o contra cualquiera, seguramente está también condicionada por esta inexistente educación que tenemos actualmente o esta mala educación que tenemos actualmente. Seguramente nosotros eh, proponemos que se le dé más autoridad al profesor, es decir, que eh, eh, se suspendan a los alumnos que no den el nivel. Yo recuerdo que cuando yo estudiaba en el María Enríquez, porque yo siempre he estudiado en institutos públicos y en colegios públicos y en universidades públicas, eh, el nivel era altísimo. O sea, yo recuerdo en mi época, en el María Enríquez, bueno, eh, allí tenías un nivel de tensión para aprobar todas las asignaturas impresionante. Y eso te preparaba para el futuro. O sea, eso te, te generaba, te condicionaba para que luego las dificultades que necesariamente surgen en la vida. Pudiera ser capaz de afrontarlas. Estamos haciendo un mal favor a los jóvenes actuales cuando no les exigimos nada en la educación y eso, ese no exigirles nada también comporta esos malos esos malos hábitos luego que tiene la gente eh, que comentaba Silvia de que pues existen siguen existiendo cada vez más agresiones a las mujeres. Eso también es mala educación. Eso es una mala formación. O sea, yo recuerdo que mi padre a nosotros siempre nos decía no hay nada más feo en el mundo que pegarle a una mujer. Eso también es educación. O sea, y educación en casa, pero también educación en el colegio, educación pública. O sea, insisto, eh, creo que el tema educativo lo, lo estamos dejando mucho de la mano. Eh, desgraciadamente eh, hay un problema y es que la gente que viene inmigrada, pues introduce los niños en los colegios sin poder hablar español o en condiciones en las que habla español de forma dificultosa. Eso ralentiza. Toda la enseñanza, porque evidentemente hay gente en la clase o en el aula que no está al nivel de los alumnos españoles solo por una cuestión de idioma, ese tema habría que, entiendo, que, que tocarlo, porque evidentemente estamos generando eh, pues una serie de, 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 de jóvenes que salen después del, del sistema educativo que no tienen los niveles que se, se tendría que esperar que tuviesen. ¿no? Sí, parlem d'educació i tota la qüestió relacionada amb la dona que està impulsant-se en les escoles comunes. Bueno, primer que res, eh, jo com si tenia connexió a internet i, i ho he buscat, si sí va ser un incendi, si sí va ser un incendi, he de dir que jo m'he equivocat en l'any perquè he dit el 57 i era el 1911. Per tant, és de veres que ho he mirat i això li ho he 1911? Sí, pero ya se busca después en casa. Yo lo estoy buscando así, lo estoy mostrando al periodista, pero que no es el caso del Fed, es decir, que. Pero sí, estoy hablando de mil, 1870. 1870. No, yo había dicho mil se cincuenta. antes. Y en el eh? mil Bueno, se habrá más y... casos, desgraciadamente. Son, son cuestiones menos, pero como usted me había dicho a mí, de mentirosa. Y yo le dije, pues yo ahora lo buscaré en internet y Lidia dije, mira, me equivoco yo en la. No yo mentirosa, sí, inexacta. Bueno, pues inexacta. la qüestió de lo de l'educació que estàvem dient. Me deixa aquesta última part que ha dit, que és totalment mentira. El sistema educatiu no queda ralentitzat per la immersió d'alumnes ni famílies immigrants, ni molt menys, perquè és que no té res que veure a això, és a dir, no, no, no van per ahir les coses. I sobre qüestionar la capacitat del professorat sobre avaluar els alumnes i no avaluar-los ja també és una cosa un poc estranya. Però bé, bueno, jo crec que al final eh, n'hi han dades molt curioses respecte a les enquestes quan se fa sobretot a la població més jove curioses i preocupants en moltes d'elles. Mira, és molt curiós que quan es preguntes als menors de 18 anys si creuen que hi ha discriminació o se senten discriminats per ser dona o per ser homes o creuen que existeix, pràcticament el 75% de les dones diuen que sí. Elles sí si senten sí que tenen aquest sentiment. En l'any 2024. Ara, ara estem parlant de, de, del 23, en veritat són els datos del CIS de l'última enquesta que jo estava, que havia estat llegint per a vindre al programa. Mentre que el 42% dels homes diuen que, que no, que ells no ho creuen i que no creuen que les dones estiguen discriminades. Per tant, doneu-se compte de quin percentatge més diferencial sobre la realitat que elles sí viuen i la que ells no viuen i no observen que, que visquen. És curiós, tornar a dir, perquè quan els preguntes després si creuen que la societat, els homes i les dones, han de tenir els mateixos drets i els mateixos deures, el 97% dels joves diuen que sí. En això el que estem dient és que la realitat de les dones la vivim les mateixes dones i patim moltes coses en nosaltres mateixa i moltes vegades no és que siga tampoc una violència que s'exercisca des d'un punt de vista social, és que ha sigut així tota la vida, pues per això estem així, per a canviar-ho, per a que no continuï així tota la vida, per a que les nostres filles no tinguin que triar entre treballar o criar, per a que les nostres filles no tinguin que triar entre una carrera d'humanitats o de lletres o una de ciències perquè els han dit que les ciències són per als homes i les lletres són per a les dones. Estem així justament per això. I per això jo crec que la importància de la qüestió de l'educació és molt important, però també de l'exemple que donem. I per això jo crec que les administracions públiques tenen un paper molt important respecte a això. I hem de fer moltes campanyes, hem de fer molta consciència. Això sí que crec que és una obligació fer-la. Des de centres educatius i del món de l'educació se treballa des de molt, molt, molt xicotets. Mireu del que estem parlant. I jo crec que hi ha persones, els nostres pares, o els meus pares almenys, encara anaven a col·legis d'homes i de dones, I Jo el que Jo he anat. implicava, jo he no? Jo he I, I la meva filla ja, des, i jo mateixa, per exemple, ja soc de les primeres generacions que ja anàvem per junts sort. per sort, perquè això canvia, viu les realitats dels altres i la empatia i l'alteritat ficar-se en el lloc de l'altre fa moltíssim i tenim molts joves a dia d'avui que ja es declaren feministes perquè veuen en les seues companyes companyes de viatge, és a dir, perquè les veuen i no observen aquesta desigualtat ni la volen estar al costat que comentàvem abans no? i, i aleshores jo crec que sí, fomentar en aquest aspecte la consciència justament d'igualtat des de menuts però en tots els àmbits, no sols respecte a la concepció de les dones que estan al seu costat sinó efectivament el respecte per les persones. Jo te feia ja aquesta frase i la torno a repetir, que el feminisme és la idea radical que les dones són persones i com a persones dins de la humanitat hem de tindre exactament els mateixos drets i els mateixos deures. Ens queda moltíssim per avançar. En el tema de la conciliació laboral i familiar és una cosa eh, dramàtica. Jo sempre faig la broma quan em pregunten jo, en aquest cas si vaig decidir ser mare i tinc una xiqueta xicoteta i damunt he sigut, mare sent eh, càrrec polític també públic i moltes vegades que les agendes són molt complicades i la gent em pregunta això de la conciliació, jo dic que això és mentira la conciliació no existeix perquè la societat segueix mantenint aquesta idea eh, volen que treballem com si no tinguéssim que criar i volen que criem com si no treballaren. I això no pot ser així. Els horaris són molt complicats. I nosaltres en aquest aspecte de vegades tenim un avantatge i un privilegi, perquè tenim jornades laborals eh, que podem modificar els nostres horaris, però també passem dies sense, sense veure els nostres fills i gràcies a aquests pares. A que, els pares vull dir, de les criatures, els pares dels de nostres, de nostres fills, els nostres fills, els huelos, la societat, els amics, eh, els serveis que tenim també al nostre abast, ho poden suplir, però la societat no està preparada. La dona va entrar en el món laboral buscant una llibertat i poder desenvolupar-se i el que ens van trobar és duplicant les jornades laborals. I, i jo crec que es queda molt, molt per avançar. I després en dret molt fonamental. Jo crec que França ha donat un exemple. Esta setmana ha sigut el primer país del món que ha blindat el dret a l'avortament en la seva Constitució. En això el que vull dir és que anem avançant. Això és una carrera de fons i no hem de parar. El feminisme ha arribat per a quedar-se i jo ho dic amb tot l'orgull i tota l'alegria de la importància que significa aquest principi i torno a dir que no ho anem a aconseguir si tota la societat en el seu conjunt no anem en la mateixa direcció. Gràcies gràcies. El senyor Riera comentava abans, ja, el tema educatiu l'apuntava, però aprof aprofundim, per favor. A ver, el tema, el tema educatiu és important, sobretot, penso que tenim una batalla que no l'hem comentat fins ara eh, complicada, El tema de las redes sociales es un peligro, es algo contra lo que no sé cómo, cómo lo vamos a solucionar, pero hay que solucionarlo, porque además hoy en día la gente joven ya desde, desde edades cortas tienen acceso a videos sexuales, normalizan las violaciones en manada, o sea, hay muchas cosas que se están incrementando en una sociedad en la que esto eh, ocurría yo creo que no tanto. Vale, entonces, al final estamos dando una educación a esos jóvenes de algo que no es real. Eh, creo que tiene que, a nivel legal, o la, el, o sea, los gobiernos tienen que hacer políticas para atajar esto, porque esto va, hay un momento que se nos va a ir de las manos. Eh, como decía, es un tema educacional. Eh, las mujeres, a la hora de lo que dice Alicia... Mm, trabajar bueno hemos yo soy una mujer que trabajo he trabajado toda la vida he criado a mis hijos y hay que reconocer que nosotras desde el momento que no somos iguales porque tenemos un embarazo y tenemos un bebé nueve meses dentro el sentimiento a veces en el en el que tu cuerpo te pide quedarte con tu hijo, no pasa nada. Si tu cuerpo en un momento dado decides que quieres a, a, a avanzar a nivel laboral, tampoco pasa nada. Si somos madres maravillosas, decidamos lo que decidamos. Creo que nosotras somos las que tenemos que elegir, creo que tenemos que fortalecer la educación de nuestras niñas para que ellas se sientan más fuertes. Es verdad que esa encuesta que ha dicho Alicia de que ellas se creen menos... Una mujer no se siente igual con 16. No, no es que se creen menos, sino que sí que sienten que la me, sociedad les discrimina vale, por ser honest. Pero yo creo que es un tema de edad. Yo no me sentía igual con 16 años que ahora con 58. Creo que nosotros con la edad también maduramos mucho más. Eh, vamos dándonos cuenta de que, de que podemos, vamos cogiendo seguridad. Entonces, nuestro papel está en hacerles creer, o sea, en, en que ellas crean y sepan que no son menos, porque mientras ellas crean que son menos, siempre van a tener un hombre al lado que los pise. O sea, creo que la educación es una parte muy importante. A mí me sigue preocupando mucho el tema de, de las redes sociales, creo que eh, se nos puede ir de las manos si no lo controlamos y, y creo que muchas cosas están aumentando por ese tema, o sea que sí o sí a nivel de educación estamos en la obligación de, de no soltarlo. Gràcies. Apuntava una qüestió també molt interessant eh, la senyora Riera i s'ha vessant de les, les xarxes socials, però més enllà d'aquesta qüestió puntual, eh, a nivell educatiu, com, com veu la qüestió? A nivell educa educatiu, des del de govern de, de, de l'Ajuntament de Gandia, estem treballant durant tot l'any en escolatges per a que n'hi hagi igualtat i com bé diu, diu, diu Sílvia, també la Policia Nacional està donant cursos per a, per a les xarxes socials i per a, per a veure tots els perills. Eh, L'Ajuntament de Gandia no està treballant o està fent la festa el de, 8 de, de març. Estem treballant durant tot l'any en, en el tema de la igualtat estem fent des de l'Ajuntament, la, les promotores d'igualtat de, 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 del, departament han anat a I en el govern que teníem de València, des de Diputació, en guai no sé si ens vindrà l'ajuda, però aquests anys sí que venien promotores de, de Diputació a formar també en aquests instituts. O sea, teníem dos, dos per a estar en tots els col·latges i instituts. I a part, estan fent conferències, estem fent tallers, estem treballant durant tot l'any. No és el dia 8 de març, soles. Nosaltres estem des de gener hasta, hasta desembre treballant i treballant per la igualtat i, i en la conciliació també laboral per a les dones. Que no sé si sabeu, però també des de l'Ajuntament hem creat la matinera per a que les mares vagin més desahogades a, a l'hora d'anar a treballar, que no saben en aquesta de, per anar al col·leg, en qui disser el xiquet les mares i els pares efectivament, però normalment és la mare la que porta o pobra la càrrega familiar jo no la porto i no la porto a l'escola tampoc però bé, des de l'Ajuntament estem ajudant a conciliar la vida laboral, per als pares i les mares gràcies senyora Codina finalitzem esta tercera ronda ens en anem un xicoteta estoneta a publicitat, tornem de seguida ja ha les principals conclusions d'este debat d'avui este interessant debat d'avui al voltant del 8 ja estem de nou ací, recordem, eixe debat, interessant debat al voltant del 8M, diferents eh, qüestions al voltant d'esta eix eh, central. Estén ya en la parte de conclusiones, Nema, aboré quiénes son las principales conclusiones de Counters Partis Politics en representación al Ayuntamiento de Gandía. Señor Miñez. Eh, nosotros consideramos que el artículo 14 de la Constitución Española, todos los españoles, sin distinción de nacimiento, raza, sexo o religión, son iguales y ninguno puede ser discriminado. Eh, este artículo establece el marco legal en el que nos movemos. Evidentemente, si este es el marco legal, no podemos hablar en ningún caso de desigualdad. La igualdad ya existe. Eh, estamos celebrando algo que ocurrió hace 150 años. Adaptémonos a las circunstancias actuales. No responde ya a esta celebración. A, a, las, a las condiciones que estamos en, en la actualidad estamos en definitiva luchando por algo que ya tenemos y luego por otra parte entendemos que tampoco podemos utilizar eh, esta celebración del 8 m del 8 m para eh, encubrir o tapar cuestiones que en definitiva son eh, digamos cruciales que están ocurriendo ahora mismo por ejemplo la destrucción desde bruselas de todos nuestros sectores productivos hemos visto ahora la noticia de las fresas que parece ser que están eh, regadas en marruecos con aguas fecales y transmiten enfermedades, es una consecuencia de esta destrucción de nuestros sectores productivos. Nosotros hemos presentado esta semana en el Ayuntamiento de Gandía una moción en defensa de nuestro sector pesquero porque también está desapareciendo. Eh, el problema de la entrada masiva de inmigración a la cual solo le podemos ofrecer una explotación laboral, también entiendo que es otro problema. La destrucción de la clase media y la conversión de la clase trabajadora en una clase miserable, entiendo que es un problema importantísimo. El problema ya hemos dicho de la sanidad, el problema de la educación, entiendo que que no podemos utilizar este 8M para, en definitiva, tapar los problemas reales que sí tenemos. Gràcies, senyor Millet. Eh, senyor Izquierdo. Así no se tapa res ni se celebra res que va passar fa 100, no sé quants mil anys. Así del que se tracta és de reivindicar i de recordar que, que han costat molts anys de, de lluita, el fet de poder aconseguir el que s'ha anat a aconseguir per millorar els drets de les dones i la seva igualtat que el 8 de març és un dia, efectivament, eh, per recordar-ho tot això i posar-ho sobre la taula. Jo dic de celebrar-ho, però, però sí que ho reivindica al final, el de, lo de celebrar-ho. Jo sempre faig un poc així i agafo la frase esta d'Emma Goldman que dia si no puc ballar, no és la meva revolució, que, que jo crec que és un concepte així també que el feminisme reivindicava molt de temps, perquè una altra cosa que ens volen eh, també aquestes persones és que siguem feministes amargades, és a dir, és com a vostès, si volen queixar-se, facin manifestacions, però ja si te'n vas de dinar o si te'n vas de festa amb les amigues, ahir sembla ser que, que ahir ja no ho has de fer, eh? és a dir, això ja seria un altre àmbit. Per tant, jo crec que aprofitem el 8 de març per parlar de totes aquestes coses, posar sobre la taula eh, la importància de la coeducació en igualtat, posar sobre la taula els problemes de de l'ocupació i l'inserció al món laboral o l'esclatxa salarial de les dones. Eh, posar sobre la taula, efectivament, que hem d'eliminar ja els rols sexistes, que hem d'eliminar-nos eh, i alliberar-nos dels prejudicis que puguem tindre i dels estereotips que la societat sol marcar sobre les dones i sobre els homes i que el dia 8, que és el divendres, a les 12 llegirem el manifest de la plaça de l'Ajuntament, a les 6 i mitja farem... Bueno, anirem a dinar. totes les dones també, per juntar-nos pels principis de sororitat, que al final no deixa de ser el suport mutu que les dones ens hem de demostrar les unes a les altres, i a les sis i mitja la manifestació. A banda de un seguit, jo crec que el Departament d'Igualtat ha fet una programació que ja porta moltes setmanes portant -se a terme, en el que tenim exposicions eh, vinculades al món de l'art, presentacions de llibres, conferències, en molts nivells, perquè al final el que reivindiquem no és una altra cosa que és que estem així, som ja més de la meitat de la població, som visibles, volem seguir sent visibles, i al final jo crec que es tracta d'això, mirar-nos als ulls i reconèixer que al final eh, pues, tots els dies és 8 de març, amb un poc el simbolisme que tinga, per la transversalitat que implica les polítiques d'igualtat. Gràcies, senyora Riera. Eh, 8 de març, conclusions. Jo eh, crec que el celebrar el dia de, el, el dia de la mujer treballadora és eh, una... Fiesta per celebrar lo que hemos conseguido. Al fin y al cabo lo hemos comentado, o sea, hemos conseguido llegar donde estamos, porque además eh, una generación de mujeres nos ha ayudado a que lleguemos donde estamos. No tenemos por qué sentirnos mal porque lo celebramos. Yo creo que el que hoy en día nos vayamos a comer, ellos incluso, me parece que lo han normalizado. Creo que. Hombre, no me faltaba. Por eso, me digo, por eso digo que tú dices que es que nos vamos a comer. Claro, no pasa nada. Es que no nos tenemos que esconder ni de nos a comer, ni de juntarnos y de salir. ¿Y si no lo han normalizado, es el problema bueno, no es el Pero los a ver, yo, yo de verdad, o sea, siguen existiendo, sigue teniendo la mujer mucho problema, pero la sociedad en la que vivimos nosotros, la ciudad en la que vivimos, eh, a mí me encanta hoy en día ver muchos padres que hacen cosas que antes hacíamos nosotros y ellos no lo hacen o sea hace en mi generación veías pocos padres con carros por la calle ahora ves muchísimos padres con carros por la, la calle hora, ¿no? y ahora pero bueno pues está muy bien hay que reconocerlo lo hemos no. conseguido por eso lo celebramos hay mucho trabajo que hacer por supuesto y bueno yo creo que sí que desde el ayuntamiento se tiene que conseguir eh, hacer o sea se tiene que seguir haciendo políticas locales eh, para fomentar eso eh, somos más de la mitad de la población mujeres en Gandía y sí que me gustaría que cada vez que, que hayan actos para la mujer, haya una, una cantidad importante de mujeres, no solo el Día de la, de la Comida de la Mujer. Creo que hay muchos más actos y que a veces no somos suficientes para todas las mujeres que hay en Gandía. Creo que hay un pequeño trabajo que hacer desde el Ayuntamiento para que estemos todas en, en, en muchos actos en los que se hacen. Gracias, señora Riera. Y por el punto y final, en la señora Corina. Pues yo convide a, a Toteles Dones que vengan el día 8 a participar en, del DINAR, que, que han preparado en molta ilusión. I a part, el dia, a les 12 es farà un manifest. Vindran xiquets d'escoles de, de que m'encanta que vinguin i que vulguin participar, que veus que els xiquets ja des de menudets ja volen viure en la igualtat. I després, també per la vesprada, tindrem la manifestació que serà des, de, des del Centre de Salut de Beniopa cap a l'Ajuntament. I m'agradaria que ens acompanyessin totes les dones. Gràcies, senyora Codina. Posem punt i final a aquest interessant debat al voltant del 8 de març i la celebració del Dia Internacional de la Dona. Ho deixem així, agraïm com sempre els nostres contactulis, senyor Millet, senyora Codina, senyora Izquierdo, senyora Riera, moltíssimes Gracias. gràcies per haver comptat la presència de tots vostès una setmana més així en l'anàlisi i s'esperem en les properes setmanes.